benvinguts en aquesta nova edició de Robolot. Ens sentim honrats de poder compartir aquesta edició de vosaltres, perquè vosaltres, els mestres, en definitiva, resulteu claus perquè això es produeixi. Aquesta peça clau de que us sigueu capaços un dissabte al matí d'estar aquí tots plegats és una peça realment importantíssima de lo que és el Robolot. No hi ha dubte que la participació en una activitat d'aquestes característiques és una oportunitat única, perquè tenen la possibilitat de reforçar la seva imaginació i la seva creativitat. El món d'avui és digital, els nostres nens utilitzen tecnologies, però penso que hem de transformar a que siguin creadors, que no juguin amb els jocs que han fet els altres, sinó que juguin amb els jocs que fan ells mateixos. És una activitat que fomenta aquells valors, actituds i aptituds que volem que defineixin els nostres joves, els nostres ciutadans i, en definitiva, també a la nostra societat. Estem al Robolot fent un taller per mestres amb la idea de donar-los eines perquè puguin treballar amb els alumnes estratègies de pensament. Estic aprenent a deixar-me anar, a gaudir, a jugar, a atrevir-me a remenar, que és el que els nens fan avui en dia d'una manera natural. Els nens són curiosos per naturalesa, per tant això és una font de curiositat i a partir d'aquí ens pot ajudar al treball individual i també, sobretot pel que veig, al col·laboratiu. El que es tracta és que els professors sapiguem motivar-los i orientar-los perquè desenvolupin la seva capacitat. Estem començant amb els robots, a veure com funcionen, les parts que tenen, i ara començarem a programar-lo. M'agrada molt que vagi cap endavant i després giri. És bastant fàcil quan ja t'ho han explicat. Estem aprenent a crear un model 3D i després ho imprimirem amb aquesta impressora d'aquí. La veritat és que l'ambient és molt bo, hi ha molta cosa, molt robot, és molt guai. Portem 3 anys venint aquí, fem robots rastrejadors amb el nostre professor. Cada any és més gros, cada any hi ha més gent, aprens molt. Hi ha gent que et ve a fer preguntes, si expliques una cosa, els hi falla algo, entre tots ho arreglem. Molt bé. És molt divertit. Es un robot bípedo controlado de manera inalámbrica con una aplicación Android. Per poder controlar el robot des del mòbil i, per tant, no només ha fet el robot, sinó que ha modificat el mòbil perquè pugui interactuar amb el robot. S'inclina i llega hasta el límite donde aguanta. Hem vingut a concursar amb un robot de Minisumo que, bueno, com tots sabeu, tracta de fer fora el rival, al contrari de la pista. S'ha de fer la placa i després ja passes a programar i finalment fas el xassis, ho fas tot bé i l'acabes d'ajustar. Felicitar a tots els participants, encoratjar a tots els participants a que continuïn aportant el seu enginy i el seu talent amb la construcció dels robots. Crec que això és molt i molt important, no només per a la nostra ciutat, sinó per a tota la nostra societat. És molt important que iniciatives com el Robolot tinguin força, continuïn i que fan que fomentem la creativitat perquè aquests joves el dia de demà siguin els que tiren endavant la nostra societat, doncs crec que és molt i molt important. Jo els agraeixo molt a tots els profes i a tots els instituts i a tots els centres que han vingut aquí perquè aquesta és una mica la base del Robolot. Em sembla que ja falta molt menys perquè les grans empreses tecnològiques multinacionals sàpiguen que on han de venir a buscar el seu talent és a Olot.